Inaugurado. Bravo. Que é isso, Dona? Mas eu preciso falar. Una mica, una miqueta, va tenir un assaig també, però bueno, jo encara no. Sí, no, es les ha robat, perquè les imatges les hi vaig fer. Què deia, dona? Del cava? No, és el teu que no. És comoda. Sí, home, ara toca mirar. Vull fer tot, eh? Tot apurat? Que mai. El balcó, eh? Però el balcó... Estan com vols. Sí, ho veus? Ja m'ho he llat molt bé. Has parlat els altaveus? Sí.